Si t'hagués de parlar de Móra d'Ebre, t'hauria de dir moltes coses. Que és un poble que acull amb lo cor, amb un català amb regust ebrenc. O lo menjar estrella mai no deixarà de ser a clotxa. Los pastissets sempre seran lo millor berenar i la terra serà la base dels nostres estimats aubèrgens, que cada primavera mos segueixen regalant los camps florits i rosats. Los anys passen, però les tradicions i l'estima allò que és nostre segueix permanent, generació rere generació, com la festa del riu, i on nosaltres, els que pugem ara, l'abracem en piragua, admirant la bellesa de paratges amazònics, on les aus han trobat seu a casa. Les aigües de les nostres terres han sigut molt volgudes per tothom, però el riu mos va escollir a naltros, per donar-mos-ho tot. Són el nostre passat, lo nostre, perquè és la nostra raó de ser, aquí i ara. I mos agrada compartir allò que és nostre, estar connectats amb els nostres germans de l'altra riba. Per això, ho fem a través d'un pont, símbol d'unió i símbol de la nostra comarca. Hi ha moltes raons per estimar Móra d'Ebre, per sentir-se ebrenc, però la més important, per damunt de tot, va ser, és i seguirà sent sempre lo nostre estimat Ebre. A Móra no tenim carrer major, tenim l'Ebre, i és que aquí vivim amb l'Ebre al cor. Josep Clua, directora de la Biblioteca Comarcal de Móra d'Ebre, i anem a donar inici al segon dia de Literàrum i ho farem amb una jornada professional adreçada a biblioteques públiques. M'agradaria poder fer com cada any i rebre-us a Móra d'Ebre, amb una rialla, una abraçada, uns petons, una encaixada de mans, una conversa prèvia a l'activitat. Així que cadascú, allà on us trobeu arreu del país, rebeu la meva salutació cordial. Benvinguts i benvingudes sigueu tots. Enguany des de Literàrum fem el cor fort i mirem endavant, malgrat la crisi sanitària i malgrat el patiment del sector cultural. Literàrum ha aconseguit crear un nou espai de trobada, un espai virtual que ens permetrà gaudir de la fira d'una forma diferent, però sense perdre la nostra essència. Gaudiu, doncs, d'aquest Literàrum digital. Com deia, a continuació anem a començar la jornada professional, una taula rodona que porta per títol Lectura digital, de l'afecte pels llibres a l'efecte de les pantalles. I per fer-ho, per parlar-ne, avui m'acompanyen d'una banda en Joan Carles Navarro, ell és expert en cultura digital literària, i de l'altra en Josep Vives, el cap del Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya. Bon dia a tots dos. Bon dia. Molt bon dia. En aquest punt m'adreço al públic, us vull informar com funcionarà el xat. Vosaltres en qualsevol moment podeu accedir al xat i fer preguntes, no cal que espereu al final. A la part inferior de la pantalla trobareu una icona d'un globus, com un còmic, i apreteu allí, podreu escriure les vostres preguntes, jo les aniré rebent, en prendré nota i al final les aniré traslladant als meus companys. D'acord? Dit això, us faig una breu presentació d'en Joan Carles Navarro i li dono amb ell la paraula. En Joan Carles Navarro és llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació, postgraduat en edició digital. Des de l'any 2012 es dedica íntegrament a la concepció i realització de projectes culturals i educatius, i en especial en l'àmbit del foment de la lectura i el desenvolupament de les competències lingüístiques. Ha col·laborat, entre d'altres, amb la Gerència de Serveis d'Educació de la Diputació de Barcelona, amb la Institució de les Lletres Catalanes, l'Institut de Cultura de l'Ajuntament de Barcelona, Literàrum, Fira d'Espectacles Literaris, i el Flic Festival i l'Escola Art i Paraula. A més, imparteix cursos i seminaris de mediació literària per a docents i altres professionals relacionats amb la lectura. És professor col·laborador i tutor del màster d'edició digital de la UOC. Endavant, doncs, Joan Carles. Gràcies.
Moltes gràcies, Maria Josep. El primer que vull fer és agrair a Literarum, primer de res, l'esforç i la motivació que ha fet possible i tanta feina que ha fet possible que avui Literarum, un any més, fins i tot en aquestes circumstàncies tan difícils, doncs torni a ser possible i que ens puguem veure, encara que sigui mitjançant aquestes pantalles i a través del Zoom. Així doncs, gràcies per endavant per fer possible que seguim gaudint dels vostres espectacles literaris. L'agraïment és doble, però, perquè també m'heu convidat a participar d'aquesta taula rodona i aquí sí volia fer-te un matís, Maria Josep, pel que fa a la presentació, perquè això d'expert en cultura digital literària sona molt gros i jo no sé si n'hi ha cap d'expert o d'experta en cultura digital literària perquè és una matèria, un tema sobre el que es continua investigant i treballant molt i tot i que els primers arxius electrònics i els textos virtuals fa anys que existeixen, encara seguim descobrint tots plegats ben bé quines són les diferències o què aporta llegir en pantalla i llegir en paper. Si ens fixem en el títol de la xerrada, aquest de l'efecte en va pels llibres a l'efecte en bé de les pantalles, segurament arribarem a dos mons ben distants i que reflecteixen d'alguna manera en quin sentit parlem o quins termes utilitzem quan ens dirigim o estem pensant en llibres o quan ho fem en pantalles. Què vull dir? Que si parlem de llibres és fàcil escoltar o sentir que algú diu que estima els llibres, així en general, o que té un efecte especial pel volum o una edició concreta de la seva llibreria particular. És a dir, que fa servir, utilitzaríem tots plegats un llenguatge molt més emotiu, segurament. Això difícilment passa en el món de les pantalles. Jo encara no m'he trobat mai ningú que digui que té una estima especial per la seva pantalla i sí que el que passa és que parlem tot sovint en termes de funcionalitat. I podem referir-nos a si trobem que la lectura en pantalla és més o menys còmoda, que el llibre electrònic sí és més o menys pràctic, si tenim la sensació que llegim més ràpid o més lentament, amb un suport o amb l'altre. En definitiva, abandonem d'alguna manera la part més emocional per referir-nos al procés de lectura, entenent com en la seva vessant fenomenològica, què ens passa quan llegim. Però si ho parem a pensar, si ens ho mirem fredament, la pantalla, per se, no és més que un dels molts dispositius que ha tingut l'ésser humà per llegir. Si fem una mica d'història, ara faig un petit recorregut, molt condensat i molt breu, des que l'home, l'ésser humà, és capaç de llegir, ho va fer primer amb les tauletes d'argila, després ho va fer amb els rotlles, primer de papir i després de pergamí, després va arribar al còdex amb els fulls plegats i recosits, després finalment el llibre, que encara el tenim avui. Segur que cadascun d'aquests avenços va comportar també canvis i un impacte important amb la manera com llegien els que llavors podien llegir, que no eren gaires. A mi em fa molta gràcia imaginar-me l'ensurt que devien patir els primers lectors que van passar del rotlle, papir o pergamí, m'és igual, un text continu de dalt a baix, que havien d'anar desenvolupant, desenrotllant, quan van fer el salt a llegir el còdex o el llibre. Quina impressió no devien tenir de trobar-se un text partit en dues meitats, que estava dividit com en dos grans blocs, que havien de començar a llegir, si seguien un alfabet d'esquerra a dreta, per la part esquerra de la pàgina, part superior fins al final, veure que aquell text de cop i de volta es quedava interromput, haver de fer el salt fins a la part superior de la pàgina del costat i seguir llegint fins al final. Això devia ser segur un mal de cap gros, però encara devia ser més greu pensar que el text desapareixia i que havien de passar pàgina. Segurament aquest salt que nosaltres fem, perquè el tenim absolutament automatitzat, per ells els devia semblar una eternitat, es devien perdre molt probablement. En resum, tots aquests canvis han suposat sempre unes adaptacions a les maneres com la humanitat ha anat llegint. El que passa és que, com deia anteriorment també, mentre que històricament aquests canvis han afectat a una part petita de la població, l'impacte que ha tingut l'arribada de les pantalles i del text digital amb tots nosaltres
en termes de població, ha estat brutal. Si parlem de la pantalla és perquè avui la pantalla ocupa un espai central a totes les nostres vides, de tots nosaltres, a la majoria de nosaltres. Ara, això s'ha fet molt evident arran del confinament, però no calia que arribés aquest confinament. És habitual que molts de nosaltres, relacionem, treballem, ens comuniquem, ens formem mitjançant pantalles. És a dir, la pantalla ha acabat sent un dispositiu a través del qual podem desenvolupar tot un conjunt d'activitats que són quotidianes en el nostre dia a dia. La pandèmia això ho ha extremat molt més. De fet, ara fins i tot passem visita, anem a cal metge a través de la pantalla. O hi ha gent que ha seguit els seus cursos de ioga o de gimnàstica a través en sessions virtuals com aquest Zoom que estem compartint ara. Això segurament abans, amb els suports de lectura, dels còdecs i pergamins i rotlles i demés, no era tal aquest impacte. Però què ha passat amb la lectura? Doncs que jo diria, i no és que ho digui jo, és una evidència prou gran, que mai havíem llegit tots tant com ho fem avui en dia. Si pensem en la nostra activitat, en nosaltres mateixos, des de primera hora que ens llevem i que molts de nosaltres, una gran part, tenim l'instint d'agafar el mòbil i començar a mirar el WhatsApp, a consultar les xarxes socials, a llegir el correu, a llegir les notícies, des de primera hora que ja estem fent això, fins l'última hora que fem l'últim repàs del dia amb aquest mateix mòbil o amb l'iPad o amb una tauleta, o agafem el llibre per tancar el dia ja i poder-nos submergir en el llibre i la novel·la que estiguem llegint o el text que estiguem llegint, durant tot el nostre dia estem llegint d'una manera o altra i estem llegint diferents modalitats de text, de textos i de recursos. És a dir, no deixa de ser curiós, si ho pensem així, que en una societat o en una cultura que sovint s'ha tipificat com la cultura de la imatge, val més una imatge que 1000 paraules, el que acaba sent és que la lectura i tenir una bona competència lectora esdevé importantíssim. I cada dia costa més d'imaginar feines del tipus que sigui en les quals no sigui imprescindible tenir una bona competència lectora. I cada vegada ens passarà més. Això, aquesta confluència, la rellevància, el paper central que ocupen tant les pantalles com la lectura, ha despertat l'interès de molts estudiants i departaments universitaris i demés sobre quins efectes, en bé, i quines diferències pugui haver-hi entre llegir en paper, el llibre convencional, i llegir en pantalla. I és segurament, molts de vosaltres haureu vist publicat a la premsa generalista, mitjans de comunicació, articles, notícies, que caracteritzen en un sentit o un altre aquesta lectura digital. Hi ha alguns que parlen d'aquesta lectura i en termes d'una lectura superficial, poc profunda, interrompuda constantment, amb una escassa capacitat de concentració, és a dir, estan tipificant un lector, el lector digital, d'una escassa competència lectora, pel que faria a mantenir una lectura en profunditat, i n'hi ha d'altres que ens diuen les 1000 meravelles de la tecnologia. En tots els casos, aquestes notícies, aquests articles que apareixen a la premsa generalista s'han d'agafar amb pinces. Si m'ho permeteu, els hauríem d'agafar amb guants i mascareta. No tant perquè ens puguin encomanar res, sinó perquè haurien de passar per la taula de dissecció. Hauríem de ser capaços d'analitzar una miqueta més què ens estan dient i en base a què fan aquestes afirmacions, unes o les altres, positives i negatives. I us explico moltes de les mancances que trobareu sovint en aquests informes. La primera d'elles, molt freqüent, fa referència a la població. Molts d'aquests estudis, articles i demés no ens diuen quin era el col·lectiu que han participat en aquestes proves que permetia, segons ells, comparar resultats de lectura en paper i en pantalla. No sabem el nombre de persones, el seu nivell educatiu, no sabem quins són els seus hàbits lectors,
no sabem tampoc quina destresa tenen a l'hora d'utilitzar el Giny, el dispositiu amb el que hagin fet la comparativa, i d'aquest dispositiu tampoc en sabem gaire coses, normalment. No sabem si estaven llegint amb un ordinador, amb un iPad, amb un mòbil, quines mides tenien la pantalla amb la que estaven llegint amb aquest suport, si el suport estava connectat a internet o no i, per tant, estava supeditat a possibles interrupcions i haver de fraccionar aquesta lectura o no. Tampoc ens diuen, i és prou important, el text que se'ls ha donat a llegir, en el qual estan fent els serveis de base per fer aquesta comparança, no ens diuen quina mena de text és, moltes vegades. No sabem l'extensió, no sabem si és un text expositiu, merament informatiu, si és un relat, un text narratiu, ni tampoc en quines condicions s'ha fet aquest estudi, aquesta comparativa. No sabem si aquest col·lectiu de persones han estat avisades prèviament de que formaven part d'aquest estudi, de que si se'ls limita el temps de lectura o no, si se'ls diu disposeu de 60 minuts, 20, 30, és igual, per llegir aquest text i en acabat us farem unes preguntes per comprovar quina ha estat la vostra comprensió lectora o no. Tots aquests aspectes que ara he repassat, aquesta llista, aquesta numeració que acabo de fer, tots tenen una incidència molt important si volem arribar a conclusions en ferm sobre què suposa llegir en paper o en pantalla. Si anem a un altre tipus de, si busquem, si ens preocupem per llegir un altre tipus d'estudis i articles més de caire acadèmic, que sí que contemplen aquest tipus de factors que ara us comentava, veurem que la majoria d'ells coincideixen a destacar un conjunt de característiques que es donen en la lectura del llibre imprès i que difícilment, si més no avui, poden ser reproduïdes en el text digital. I anem-les a revisar una miqueta per damunt, molt somerament. El llibre, com a dispositiu de lectura, és un objecte perfecte, tan perfecte que ens n'oblidem que és un dispositiu. Fa més de 16 segles que utilitzem llibres per llegir i hem interioritzat ja uns itineraris, uns circuits, unes formes de llegir, estem formatejats, per dir-ho així, per llegir en aquest suport. El llibre imprès m'ofereix ja d'entrada una doble paginació, amb una estructuració del text, amb uns marges, amb una numeració de pàgina. Tots aquests factors, tots aquests elements, incideixen, i ho fan positivament, en la manera en què té el lector d'apropar-se a la lectura. El text físic permet uns ancoratges en els quals, d'una manera més o menys inconscient, ens agafem els lectors. I és que quan llegim fem moltes més coses que no pas només anar decodificant cadascun d'aquests caràcters per formar paraules que acabaran formant frases. La nostra despesa d'energia mental, per dir-ho així, va molt més enllà i la nostra percepció visual és molt més àmplia. I tenim present tots aquests aspectes de formateig del text que us parlava ara. A més, el llibre és com a objecte físic, és tangible. A més, pesa, transmet una sensació de tacte, transmet olor, la famosa olor dels llibres, que tantes vegades parlem, podria tenir una base psicològica, segons estimen els psicòlegs cognitius i neurocientífics i demés que estudien aquest tema. Segurament aquest efecte pels llibres ve donat per aquesta fisicitat. Els psicòlegs parlen del que en diuen la cognició encarnada. I és que el nostre organisme, no només a l'hora de llegir, no només exercita aquesta percepció visual, sinó que és com si tots els nostres terminals sensorials i el nostre moviment, inclús la coordinació de les nostres mans amb els ulls, la coordinació ocular, intervé per facilitar-nos la lectura. I el fet de poder contemplar el llibre i l'obra com un tot facilita molt l'assimilació i la retentiva d'aquest text que estem llegint. Què ens passa quan llegim en pantalla?
en text digital? Que tot això desapareix. Si el text, si el llibre és un objecte únic, podríem dir que cada llibre és singular, té el seu pes, el seu espai, el seu volum, la seva tipografia, la seva paginació, i tot això d'una manera més o menys inconscient ho percebem. A l'hora d'agafar el nostre iPad, el nostre e-reader, la singularitat d'aquest llibre desapareix. Dintre el meu e-reader, posem per cas, puc tenir centenars de llibres, però tots són iguals, no hi ha res que els diferenciï. A més, si tinc una certa destresa amb el meu dispositiu, hauré adaptat la presentació del text de tal manera que per mi sigui més confortable la seva lectura. Què vull dir? Que hauré canviat el tipus de lletra, la mida, l'interlineat amb què se'm presenta aquest text, fins i tot l'espai que hi ha entre caràcters, de tal manera, com us deia abans, que a mi em sigui còmode fer-ho així, llegir-ho així. Això, que és un avantatge sensacional i una de les grans possibilitats que ofereix el text digital, i parèntesi, obro parèntesi, que facilita molt l'aprenentatge de lectura amb gent amb dificultats de comprensió lectora o amb mancances visuals, per descomptat, és al mateix temps de ser aquest gran avantatge també un problema afegit, si més no per la novetat i la distorsió que ocasiona. Què ens passa? Que no hi ha res que ocupi un determinat lloc i espai físic dintre del meu text digital. Si poso un exemple, si jo estic llegint La recerca del temps perdut, puc recordar exactament, més o menys, a quina pàgina m'apareix el famós episodi de la Madalena que li permet a Proust transportar-se i evadir-se, recordar la seva infantesa i demés. Això és molt difícil que ho pugui fer en el text digital, perquè aquests ancoratges que jo us parlava han desaparegut, perquè en funció de com jo hagi parametritzat la meva lectura, la Madalena m'apareixerà a la pàgina 5, a la 10, a la part superior o inferior de la meva pàgina, i hauré perdut aquests elements de referència. Això podria tenir alguns efectes, quina retentiva i quina capacitat de simulació puc tenir envers aquest text que estic llegint. A més, hi ha un altre efecte que distingeix segurament el llibre imprès del llibre electrònic i fa referència a les expectatives de lectura. El llibre digital, començo pel llibre imprès. El llibre imprès i el lector de llibre imprès té un prestigi que no té el lector digital, ni el text digital. I això es passa tant a nivell individual com a nivell social. Si alguna vegada veiem algú que és sovint, ho veiem cada dia, algú manipulant el seu mòbil, per exemple, segurament l'última cosa que pensarem és que està llegint alguna novel·la i sospitarem que està xatejant, que està intercanviant missatges de WhatsApp, que està consultant les xarxes socials. Si veiem algú llegint un llibre, al metro o al transport públic, allà on sigui, no tenim cap dubte d'estar llegint un text narratiu, més o menys ric, més o menys literari, etc. Però, a més d'aquest més o menys prestigi que ja ens predisposaria a llegir amb una actitud o amb una altra, també hi ha l'ús del que van acompanyats aquests dispositius. El llibre imprès l'utilitzem exclusivament per llegir, el suport amb què llegim els nostres textos digitals moltes vegades és multifuncional. I això vol dir que quan estem treballant lectura, per exemple, amb infants i amb adolescents, aquest mateix dispositiu pot ser el mateix que facin servir per jugar, per entretenir-se, per veure pel·lícules, el que sigui. És a dir, que relacionin aquest dispositiu electrònic amb un temps de lleure associat també a poc esforç intel·lectual. Vaig tancant el cicle. Què diuen, perquè us he dit que d'informes en llegim molt i que acostumen a estereotipar el lector digital en un sentit o un altre, què diuen els que en saben, aquestes universitats i organismes que es dediquen a investigar i a fer recerca entorn de la lectura amb un o un altre suport? Mireu, la majoria d'ells
afirmen que gairebé no hi ha distinció quant a comprensió lectora en un o en altre suport. Quan s'han fet assajos i estudis amb poblacions que s'han compartit un mateix text, estic parlant de text narratiu, d'una determinada extensió, que el text està formatejat igual en imprès que amb la pantalla, no s'aprecien grans divergències pel que fa a la comprensió lectora. Sí, però, que posats que aquest col·lectiu de persones que han participat en l'estudi, quan se'ls demana que reconstrueixin i facin una seqüenciació d'aquell relat que estaven llegint, aquí les respostes dels lectors que havien llegit el llibre en imprès són molt més acurades o una mica més acurades que no pas les dels lectors en digital. Però això és el màxim que s'atreveixen a dir. No parlen en cap cas de dificultar o no, de lectura més profunda o més reflexiva, llevat de si aquest dispositiu el tenim, òbviament, connectat a internet, amb accés al correu, amb el WhatsApp obert, etc. Perquè el que també conclouen és que tots nosaltres, malgrat viure en aquest entorn en què tots plegats estem hiperestimulats i de més, malgrat volem suposar i creure'ns que estem fets al multitasking, nosaltres i els millennials, per dir-ho així, no és ben bé del cert, això. I el que passa és que sí que hem anat desenvolupant tot un seguit d'habilitats que ens permeten desenvolupar moltes tasques, però no simultàniament, una darrere l'altra, i que som capaços d'encendre i apagar la nostra atenció i dirigir-la cap a un entorn o cap a un altre, amb una tasca o amb una altra, però no que siguem tan multitaskings com volem pensar. I aquest sí que és un altre panorama que obre la lectura en digital, que fa referència ja a aquesta obertura del text. I estaríem parlant de textos ja multimodals, en el que estem barrejant hiperenllaços, que podem tenir vídeos, imatges, àudios, etc. Aquí els resultats de comprensió lectora, bàsicament perquè estem compartint aquesta atenció, són diferents entre un i un altre suport, com no podia ser d'una altra manera. Per això penso que segurament el gran repte que tenim al davant és, o faria referència a aquesta nova alfabetització, que si voleu, per no extendre'm més i per si hi ha preguntes, ara la Maria Josep m'ho confirmarà, si voleu en parlem ara tot seguit, d'aquesta nova alfabetització i aquestes noves modalitats de lectura que sembla que ens han arribat a tots nosaltres. Molt bé, Joan Carles, gràcies. Si tenim algunes preguntes, les podem anar introduint i després, en tot cas, també introduiré la paraula al Josep Vives, però sí que hi ha alguna pregunta. Com veus les possibilitats post-Covid amb l'augment del format digital? Penses que pot transformar encara més la manera de llegir? Gran pregunta, i que suposo que el sector editorial i llibreters i també les biblioteques voldrien saber-ne la resposta. El que diuen els estudis que s'han fet darrerament, i no sé si el Josep segurament té dades de nombre de connexions i nous usuaris de serveis de biblio, de préstec de llibre electrònic i de més segur. Ara li preguntarem. Això s'ha incrementat exponencialment. El que no sé, sincerament, és quin percentatge d'aquests lectors optaran per quedar-se a llegir exclusivament en digital. Jo diria que no hi haurà, com tampoc hi ha ara, lectors monolítics que només llegeixin en paper o només llegeixin en digital. Els estudis i enquestes d'hàbits de lectura sí que ja fa anys que corroboren que els lectors en digital també són els lectors més intensius en paper. Ara cal veure aquests lectors en paper que han tastat el llibre electrònic per primer cop, en quina mesura s'hi senten còmodes i opten per fer d'aquest un nou suport habitual de lectura. D'acord.
Moltes gràcies. En aquest punt us vull recordar a tots els que ens esteu seguint des de casa, a la feina o allà on us trobeu, com podeu fer les preguntes al xat. Us recordo que a la part inferior dreta trobareu una icona d'un globus, la cliqueu, escriviu allí la vostra pregunta, jo la rebré i els hi traslladaré als meus companys, d'acord? Bé, com deia, arribats a aquest punt, doncs sí, anem a introduir el Josep Vives, el cap del Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya. Crec que és ben interessant conèixer quina és la seva visió en el context excepcional aquest de la pandèmia. Sembla, i és una evidència, també n'ha parlat en Joan Carles, hem constatat un augment del consum de la lectura en pantalla. Des del Servei de Biblioteques, com s'està vivint aquesta lectura digital? Com ha funcionat la plataforma digital eBiblio? S'ha constatat aquest augment del que parlem? I a banda dels grans beneficis que aporta als lectors, sens dubte, des del servei potser heu detectat algun problema també? És el teu torn, Josep, gràcies. Hola, bon dia a tothom. Hola, Joan Carles. Estava pensant que l'any passat ens vèiem al solet davant del riu. I tant, amb un mar incomparable. Però bé, hi tornarem. Jo d'entrada, primer sí que volia agrair l'esforç que ha fet Literarum per fer de la crisi realment una manera d'arribar a tothom i de fer quan la Maria Josep em va dir que s'havien apuntat moltes persones. I pensar que encara sort que gràcies al que està passant, malauradament, dit alguna desgràcia, s'ha pogut fer un format que potser facilita tot el tema de les distàncies. Per tant, entenc que l'any que ve, jo almenys espero sí que poder estar allà i les persones que no es puguin desplaçar que també es puguin seguir a través de les xarxes com han fet aquest any. També volia agrair la invitació que va fer la Maria Josep, perquè això després ja ho aniré introduint, no? Però és curiós que en tot el món de la lectura digital i alguna referència n'ha fet el Joan Carles en els informes, de fet, aquests dies també s'estan fent alguns debats i tal, i a mi el que sempre em sorprèn és que no hi siguin presents les persones que estan a la primera línia de foc, i no dic per mi, vull dir, hi ha moltes més persones que ho fan molt millor que jo a la primera línia de foc i que estan molt més exposats que jo, però sí que veig molts comunicadors que parlen sense dades a la mà. Per exemple, al Twitter vaig haver de contestar a no sé quina mena de comunicador, que no sé qui és, però que segons ells a les biblioteques no anava ningú. Dius, bueno, d'on treus això, no? I llavors es crea un seguit d'estat de la qüestió. Crec que la lectura digital també fa temps que estem vivint. Aquests famosos informes que apareixen de cop i volta i que els diaris en fan notícies, és que tinc la sensació que ens posem a la frontera ja de fake news, perquè comences a estirar el fil i acaben sent comunicats d'empreses que tenen interessos comercials, que ens semblen molt legítims, però se suposa que tenim uns filtres, tant diguem a nivell periodístic com a nivell professional, per saber una cosa és un catàleg comercial i com fas les estadístiques i com les presentes, i l'altra molt diferent és que el món sigui així. Posem un exemple molt tonto. Fa un parell d'anys, el tema dels audiollibres, era una cosa escandalosa. Cada dia sortia una notícia referent. A mi em costava molt defensar quan algun responsable del departament em preguntava pel tema i jo li donava realment les dades de préstec, o algun periodista que em preguntava i quants audiollibres compràvem i li donava les dades i no se les creia. Dic, és que potser el que hauries de qüestionar és l'informe d'on estàs traient aquesta informació. No, i nosaltres som molt transparents. A mi em pregunteu i jo contesto. Vull dir, hay lo que hay. Jo sempre dic quan començo en aquests debats, jo no tinc una bola de vidre. Tampoc tinc cap interès especial en si la lectura serà digital o no serà digital. I jo aquí també sí que recomanaria una mica més de ser més científics en el nostre sector. Guiar-nos per les dades i en tot cas fer estudis empírics i poder demostrar el que nosaltres estem dient, no el que a nosaltres ens agradaria. Perquè al final qui decideix és la ciutadania. Lligat amb això, jo penso que s'haurien de recuperar els manuals de filosofia de la ciència i de la tècnica, però és igual, en format digital o en format analògic, perquè al final la tecnologia que queda no és la millor,
sinó la que resulta més pràctica per la societat. I això a vegades s'oblida. Llavors tenim una certa tendència a pensar que perquè una cosa és nova, immediatament serà pràctica. De fet, tecnologia ho sabem tots que ve de la paraula tecne, que està molt vinculada a la manualitat. De fet, la tecne pels grecs era una cosa com... Vull dir que ser enginyer no, l'interessant era ser filòsofos i fer-te filòsof i coses d'aquestes. No precisament la tecnologia. És veritat que al segle XXI s'ha girat el tema, no? Però al final la gent decideix en funció del que és més pràctic, no del que és més nou. Tenim un munt d'exemples. Els QRs. Ja fa anys que corren. Ningú sabia ben bé què fem un QR. Va haver una falera de fotre QRs a tot arreu. I clar, tot això arriba als serveis de biblioteques, no? I dius que hem de posar QRs, no? I jo el primer va pensar, però jo no he vist el metro ningú amb el mòbil en els anuncis. Llavors, hem de fer una inversió. Ara sembla que amb el coronavirus ressuscita el QR a les taules dels restaurants. Penso, bueno, està bé, aconseguir tecnologies i en el moment que et sigui pràctic, doncs, la metes. Un altre exemple, el vídeo, si tenim algun mil·lenni, no es va quedar el format més bo, que era el beta. Es va quedar l'UHS. Per què? Perquè aquí hi ha altres influències que determinen, en aquest cas era el tema de si era Sony o Sanyo, no sé com anava el tema, però no necessàriament es queda la millor tecnologia. El teletreball, ara que el tema molt de moda, és una obvietat que gràcies a la tecnologia el teletreball té molts beneficis i ja veurem quan això passi quantes administracions adoptaran el teletreball com a manera habitual de treballar. I si no s'adopta és per qüestions morals, per qüestions de pensar, quan dic morals, vull dir per tradició, no per ètica, sinó per moral. Fins que canviï la moral i s'assumeixi que teletreballar també és treballar. I a més, per desgràcia, treballes més. I més en aquests dies, no? El blockchain. Això fa l'any passat, si no ponies el blockchain en tu vida, no eres nadie. I estaves condemnat a desaparèixer. Ja està. Esperant que algú recuperi la tecnologia i la puguem aplicar, perquè aquest és el problema bàsic. En el tema del... I això per què ho dic? Perquè al final el tema de la lectura digital, de l'e-book i tal, si vosaltres li traieu tots aquests interessos comercials per fomentar o per no fomentar, que també ha passat. No ha estat fàcil aconseguir un mercat de llibre digital i sobretot un mercat de llibre digital dirigit a biblioteques. I us ho diem els que cada dia intentem aconseguir recursos electrònics i que no és fàcil perquè no tenim mercat. No és tant problema de l'administració, és que no tens plataformes per contractar moltes vegades aquests suports que segurament no són majoritaris, però que en el cas de les pel·lícules i de la música sí que ens és molt necessari. Per què? Jo no mano. Ara la gent s'ha anat a Netflix soleta, o a Amazon o a HBO. Si nosaltres no fem el mateix, el préstec de CDs i el préstec de DVDs és el que és. I amb això nosaltres no hi tenim cap interès particular. A nosaltres ens és igual prestar un CD físic que un accés a internet. Aquí qui mana, i això ens ho hauríem de creure, és l'usuari, no el que a nosaltres ens agradaria com a gestor. Jo crec que aquí sí que hauríem de ser tots molt més científics i deixar les nostres fílies i les nostres fòbies a banda i fer el que fan els científics. Els que estudien el Covid, els és igual si el Covid té 4 anelles o 5 anelles. El que volen saber és quantes anelles té. I per això fan estudis empírics i veure com el poden gestionar. Llavors, dades, que és el que tothom deu estar... Realment, si diem pel principi aquest de la practicitat, és que és l'única manera d'explicar per què els increments han sigut els que han sigut, a part que les biblioteques estan tancades, no podem fer estudi de préstec. Però és veritat que la gent s'ha vist forçada a utilitzar per les circumstàncies una tecnologia i l'ha utilitzat. Ara us donaré una dada que podríem dir que entre usuaris nous de Biblio
des que tanquem les biblioteques el 13 de març fins al 26. Si sumem les dades de Biblio, els participants als clubs de lectura de llegir té premi, els clubs de lectura virtuals a través del Telfi i escriu el llibre, estem al vora de 65.000 persones que abans no teníem. I això ho sabem perquè ho tenim controlat. És molt, perquè tingueu o sigui, l'any passat a eBiblio es van donar d'alta 32.000 persones. De gener a 26 de maig, 67.000. Però és que aquestes 67.000, 61.000 ho fan a partir del 13 de març. Vull dir que aquí, les dades són incontestables. Un increment. Préstecs. L'any passat es van fer 277.000 préstecs digitals i només en el període del confinament se n'han fet 264.000. Això tenint en compte el model de negoci digital, que no és com el del paper. En el del paper, si totes les biblioteques tenen el mateix exemplar, al mateix moment podem prestar els 400 exemplars. Això en digital no podem fer i el mateix model condiciona que hi hagi unes grans cues de reserves. Vull dir que si fas 266.000 préstecs, segurament devem tenir 30 o 40.000 peticions esperant. I no és tant un tema que no s'hi posin diners, sinó per un tema de la mateixa manera com està definit el model de negoci del mercat del llibre, que com a tot va evolucionant. Vull dir, tampoc ho dic en sector positiu, en sector negatiu. Vull dir, sempre dic que els negocis s'han de començar i al cap d'un any mirar i mirar realment després avaluar-ho, però que t'has de llançar a la piscina, perquè si no, no funciona. És veritat que durant el confinament, també una cosa positiva, el sistema ha aguantat. Perquè els primers dies del confinament tothom tenia por que internet en general caigués i no ha caigut. Els servidors mundials s'han aguantat, s'han redimensionat i en el cas de Biblio també, perquè no us podeu ni imaginar el pam que va fer la pujada, la gent que volia entrar els primers dies, perquè no tothom té carnet de biblioteca i tot el que es va haver de fer per poder, que això no ho podrem agrair mai a la gent tant del servei de biblioteques com de la Diputació de Barcelona, com gent directament de les biblioteques que ajudava a processar les peticions perquè la gent es pogués donar d'alta. I bàsicament a això ens vam dedicar la primera setmana, vull dir que no hem marxat mai. La rapidesa per poder comprar més col·leccions, per donar sortida a la demanda en un mercat que és el que és. A vegades quan sento pel Twitter és que no hi ha prou oferta en català, és que abans de dir res, miri el que hi ha, perquè no podem comprar el que no hi ha. Aquí no és tant un problema de recursos, sinó com d'oferta disponible. I després el que vam fer va ser aprofitar per avançar projectes que ja teníem en ment, com per exemple l'aplicació Telfi, que ens ha permès donar suport en prova pilot a alguns clubs de lectura virtuals. Aquí és interessant, és un tema que ha estudiat molt la Gemma Lluc amb el seu company de València, que era Avalín, sembla que no me'n recordo com es diu. I si m'estan veient, que em perdonin. Perquè és un cas curiós de com els clubs virtuals, per l'experiència que tinc jo, no havien funcionat mai. No havien funcionat mai tant com els clubs presencials. Per què? Perquè quan les primeres accions de fer clubs virtuals els vam pensar virtualitzant directament el producte original, o sigui, digitalitzant el producte original. I ens vam oblidar d'una cosa, que la gent va als clubs virtuals no tant pel llibre, sinó per la gent. Explico. Vol dir això que és possible fer clubs de lectura? Sí, no dic que no, però els clubs presencials que nosaltres teníem a les biblioteques, el que valorava la gent era la presencialitat, trobar-se amb d'altres persones. Si tu digitalitzaves això tal qual, sense reparar en aquest fet que no té res a veure ni amb el llibre ni amb res, el resultat era que això ens va passar l'any passat, vam donar de baixa la plataforma que teníem, senzillament perquè només hi havia un club.
Jo el que pregunto, val la pena? No era ni el cost ni res. No val la pena. Algú dirà, és que s'ha de fer més difusió. Això funciona molt bé. No es pot provar, de la difusió. És que s'ha de fer més difusió. O no. O és que la idea al començament no funcionava. Què ha passat ara? Ara la gent no es podia trobar. Per la qual treure una tecnologia que tu tenies al calaix, que en aquest cas és el Delphi, i que el que fa és emular el que tu pots fer amb el WhatsApp, sense tots els problemes del WhatsApp, això ha ajudat a mantenir la comunitat a través de les xarxes. Va costar, quan ho van presentar a les biblioteques, perquè no ho acabaven de veure clar. I ara aquestes mateixes biblioteques diuen no, és que ni la gent gran ens ha deixat. Uns estaven convençuts que això funcionaria. Recordeu fa un parell d'anys quan la sogra t'escrivia des del Signal. Perquè quan parlem d'alfabetització digital i tal, dic, bueno, no sé si això és el problema, perquè va haver una temporada que és que la sogra t'atacava pel Signal, pel WhatsApp, pel Telegram i per qualsevol missatgeria d'aquesta que trobés. I si la tecnologia és fàcil i és pràctica, quan es fa jo sempre dic el mateix, si hem de fer molts manuals de formació, que la tecnologia aquesta té un problema. Hauria de ser tot bastant més intuïtiu. Si la tecnologia és pràctica i és intuïtiva, normalment no acostuma a tenir problema. Alguna pregunta? Tot això es quedarà? A veure, la tecnologia que nosaltres hem incorporat es quedarà, el que jo, òbviament, entenc que tot tornarà a la normalitat. Llavors, si som científics, dintre d'uns dies o unes setmanes, us podrem dir la dada. No el que a mi m'agradaria, o el que jo penso, o el que hauria de ser, o el que no sé què. Perquè això no ens serveix de res. El que ens serveix és recollir aquestes dades i dins de 2 mesos dir, doncs mira, havíem tingut tants préstecs, aquestes són les gràfiques, i ara doy cop i volta, tornem a la normalitat, o no. Aquesta gent s'ha quedat. Es queden. Si no es queden, ens és igual. Els donarem el mateix servei, m'explico, i al final el servei anirà cap allà on ens digui la gent que vol. Però sí que és veritat que gràcies a la desgràcia col·lectiva ens ha donat l'oportunitat d'introduir unes eines tecnològiques que certament d'una altra manera hagués sigut més complicat d'introduir. Si us sembla, és molt interessant. No, és que és molt interessant tot el que esteu dient, però també us he de dir que hi ha molta activitat al xat, moltes biblioteques i altra gent. Sí, i que troben o confirmen el que estava dient jo, que ho troben molt interessant, però us vull anar introduint algunes preguntes perquè estem en la recta final d'aquesta taula rodona i en tinc unes quantes d'anotades. Si et sembla, li pregunten al Joan Carles Navarro sobre temes d'introducció a la lectura als més petits. Aquesta nova alfabetització, on s'ha d'incentivar? A nivell escolar, inicial o a fora de l'àmbit educatiu? Com ho veus? Gran pregunta i gran repte. A veure, és obvi que els lectors seran el que ara en diuen bialfabetitzats, que ara s'ha posat de moda, la bialfabetització, és a dir, que acabarem sent tots capaços de llegir en paper i en digital. Per tant, aquí l'escola hi ha de ser, però també hi ha de ser la família. I aquí segurament el que ens hauria de neguitejar més és quins són aquests primers llibres o aplicacions de lectura que posem a l'abast dels petits, dels primers lectors. Perquè el que pot passar, i demostren els estudis, Josep, és que el dispositiu digital et predisposa a deixar-te portar per totes les funcionalitats que permet aquesta aplicació de lectura. I que si toco la Marieta surt volant, o que darrere si enretiro l'arbre surt l'elefant, o el que sigui. És a dir, estaríem perdent o posant en risc part de la comprensió lectora i d'aquest primer aprenentatge, d'aquesta primera alfabetització, per posar en acció totes les funcionalitats que permet aquesta aplicació. També què diuen, què recullen alguns informes? Que els adults, i això passa tant a l'aula com a casa, que s'asseuen amb els infants amb la seva iPad o la seva tauleta a llegir, quan aquesta lectura es fa
amb el conte tradicional, les preguntes i els comentaris i tota la interacció que hi ha entre l'adult i l'infant versen molt més freqüent, de manera molt més freqüent, sobre la lectura que no pas sobre aquestes potencialitats que té l'aplicació. Quan això ho fem amb l'iPad, l'adult acaba obviant quin és el relat, quines eren les preguntes que podien permetre a l'infant aprofundir en la lectura i acabem preguntant si has clicat aquí o si has passat pàgina. Això té una incidència important en aquesta etapa d'aprenentatge. Però si ha de ser a l'escola o ha de ser a casa, jo crec que als dos llocs, òbviament. Està clar. També altres preguntes que tenim giren a l'entorn de la Biblio, com podeu suposar, moltes biblioteques interessades i en aquestes dades que ens ha portat el Josep Vives hi ha hagut moltes reaccions al xat. Aniré llançant aquestes preguntes, a veure com ho veus, Josep. Ens pregunten si la Biblio és el futur. També algunes biblioteques en concret ens pregunten aquestes dades que heu analitzat, si es poden inclús aprofundir una mica més i que les rebem de forma individualitzada a cada biblioteca properament. Hi ha molt d'interès en aquest període que estem vivint de la pandèmia i l'ús que s'ha fet d'aquesta plataforma. I aquesta, doncs, com deia també, si veus que és el futur, clar, ja sabem que no tenim una bola de cristall, ja ho has dit tu mateix, però com ho veus? Això és com li pregunten als epidemiòlegs quan tindrem la vacuna. I després me la tinguem. No tinc la... La meva opinió, que és una opinió, i quan dic que dic una opinió, és una opinió, penso que el paper, i això ho ha dit el Joan Carles, fa molts segles que està. I si s'ha quedat és perquè és una bona tecnologia. Quan ha hagut canvi de suport, en el cas del CD, el tema del CD també és molt interessant estudiar-lo perquè penseu que ara potser torna a recuperar-se l'LP. De fet, ara s'estan venent més LPs que discos compactes, però aquí ens van fer trampa. Van canviar un suport que funcionava i s'escoltava molt bé per un que aparentment s'escoltava millor i que no es ratllava mai, cosa que després es va descobrir que era fals i els usuaris, a la que van descobrir el núvol, se'n van anar cap al núvol perquè és molt més pràctic sentir música. I podríem parlar del que hem perdut en referència al so analògic, entraríem aquí en una discussió entre els melòmans. És que jo penso que aquests debats sempre els plantegem com a substitutoris i jo penso que aquí ens equivoquem, no és una cosa o l'altra. Jo quan vaig en transport públic porto l'e-book perquè és que si no hauria d'anar carregat amb una novel·la o amb un manual de 500 pàgines. Vull dir, i en vacances, no se'n recordeu abans que havíem de fer una tercera maleta per posar els llibres? Doncs ara no, ara ho porto a l'e-book i em poso les lectures més es pot compatibilitzar perfectament. No crec que passi, si la pregunta és, passarà amb el llibre el que ha passat amb les pel·lícules, amb Netflix i HBO? No, jo penso que no, perquè la tecnologia més amplada de banda i tal pots fer que la pel·lícula realment es vegi amb molta més qualitat, pugui acabar emulant l'experiència que tu tenies amb un Blu-ray o amb un DVD ben fet, però en el cas de la lectura no és això. Vull dir, les pel·lícules estan fetes per ser vistes. Si a casa tens una tele de 75 polzades, doncs ara un e-book de 75 polzades no et serveix per res. Vull dir, no és que sigui el futur serà el paper i serà, home, com òbviament una enciclopèdia en paper, no. Per què? Perquè no és pràctica. Quin problema té l'espasa? No, si no és que no sigui bona, és que no està actualitzada, per tant no és pràctica. No li donem més voltes. A vegades li donem les voltes, en canvi, llegir una novel·la de 800 pàgines en l'e-book, cansa. El que deia abans el Joan Carles, totes són iguals. Al final sembla que totes siguin iguals, no hi ha no sé què, però en canvi la gent gran els és perfecte perquè poden fer-se la lletra més grossa. O sigui, hi ha uns nínxols on s'hi de mercat, on realment li resulta més pràctica d'aquella persona. En el cas de la lectura pels crios,
A veure, depèn del que entenguem per un llibre electrònic, perquè clar, és que a qualsevol cosa li diem un llibre electrònic. Un mer PDF, llavors que et digui, al criu no crec que li agradi més perquè vegi un PDF en l'iPad, tontos no són. Ara, si aquest llibre en l'iPad, la tauleta, combina el text amb vídeos, el Departament de Cultura, per exemple, vam fer un seguit de col·leccions, en tenim alguns amb la Biblioteca de Catalunya, que eren els primers e-books que vam fer, que realment la tecnologia funcionava molt bé perquè tu podies veure el còdex, havia de música antiga, podies veure la partitura, podies escoltar-la, o sigui, podies llegir la història, podies veure la partitura i, a més, podies sentir la interpretació d'aquella partitura en el mateix context. Perquè quan parlem de lectura digital tots estem parlant sempre del mateix, que és un PDF passat com a molt a EPUB. Bueno, és que depèn de l'obra. Hi ha obres, precisament la tecnologia el que et permet és combinar diferents, en el mateix llibre, combinar àudio, combinar so, combinar vídeo. Això és molt car, aquest és l'altre tema, és un tema de mercat. Ara, per acabar la pregunta, jo no penso que es produirà aquesta substitució. De fet, ja fa uns quants anys que tenim Biblio. El problema és que quan llegim estadístiques de consultes de préstecs digitals, sobretot d'empreses que venen dels Estats Units, alerta, perquè és com els audiollibres. Vull dir, els Estats Units és molt gran i llavors, amb aquelles carreteres, o et fots un audiollibre o no pilles una ràdio, com aquí. Aquí al cotxe hi poses RAC1 o Catalunya Ràdio o el 40 principals. És un tema d'hàbits. Llavors, darrere del consum cultural hi ha un tema d'hàbits. Llavors, cal alerta perquè els hàbits en un país concret responen a una característica demogràfica, geogràfica, índex de lectura. Si us fixeu, sempre surt que la Comunitat de Madrid té més índex lector que Catalunya. A mi em va sorprendre, perquè més o menys dic, no ho entenc, què passa? Doncs vaig preguntar als que fan l'enquesta i em van dir, no, és que és molt fàcil. La Comunitat de Madrid és uniprovincial. És uniprovincial i bàsicament és una província amb molt teixit urbà. Catalunya té 4 províncies. Disculpeu un moment. I la demografia i el fet de tenir transport públic o no et condiciona l'hàbit de lectura. Per tant, dir que a Madrid es llegeix més, dius, sí, és una part de la veritat, però si la comparació la fessis entre la Comunitat de Madrid i la província de Barcelona a igualtat de condicions geogràfiques i demogràfiques, tu tindries les mateixes dades, perquè al final el món és com és. I sobre l'horari de Biblio, quan tinguem les dades, sí que mirarem, sí que es pot sectoritzar per biblioteques perquè ho tenim a partir del número de carnet. A partir del número de carnet podem saber com va. Ja mirarem a veure què podem extreure, perquè aquí també som presoners de les estadístiques que ens facilita la plataforma, que no és nostra, és la plataforma. Molt bé, d'acord, gràcies. Estic pendent del temps i així que vaig a formular l'última pregunta. Em sap greu per les que no hem pogut entrar. Podríem estar molta estona més parlant d'aquest tema. Hi ha una pregunta pel Joan Carles. Has parlat a l'inici de la teva intervenció sobre la lectura de la imatge, també, i tot i això, tot i el pas del temps, potser no està tan lluny la lectura de la imatge dels còdecs il·lustrats, dels retaules a les esglésies i els capitells als claustres a l'edat mitjana. Ho veus similar? Quan parlaves d'aquesta lectura de la imatge, la manera que tenia la gent de poder accedir a coneixement? Sí, esclar, la imatge sempre, en societats no alfabetitzades, en el sentit que no estaven educades per llegir i escriure, la imatge ha funcionat com un recurs sensacional. Encara ara, jo recordo quan no fa gaires anys que em va tocar anar a Mèxic i treballar-hi esporàdicament, i recordo les línies de metro que totes les parades, totes les estacions tenien el seu nom, però la seva icona, i la icona no era res més que el monument que hi havia més a prop de la zona on et deixava aquella parada de metro. I sí, podria absolutament comparable aquesta educació. Jo feia referència sobretot a que sovint pensem que la imatge té una presència preponderant a la nostra societat i estem obviant la lectura. I en la meva opinió, la lectura és cada vegada, i tenir una bona competència lectora, serà cada vegada més rellevant, sigui en l'àmbit que sigui. Aquest és el sentit en què... Quan parlava
al Joan Carles se m'ha acudit un dubte, perquè jo crec que serveix molt per situar. Quan es parla de la lectura digital versus la altra, jo sempre em pregunto, és que exactament quina se suposa que és la lectura natural? Perquè, clar, en el moment que ha d'haver un procés d'aprenentatge per llegir, vol dir que natural no és. És que llegir ja no és natural. Ningú neix sabent llegir. Per tant, quan em diuen és que és millor la lectura, estem perdent la lectura bona, dius, bueno, un moment, quina és la bona? Per matisar el que deies abans respecte als PDFs o no, a mi m'empipa molt, quan veig llibre electrònic i és un PDF, dic, bueno, per això ja teníem les fotocòpies, no calia tanta tecnologia, però sí que com que em fa l'efecte, tinc la sensació que el que més preocupa a la gent o als lectors és si perdrem comprensió lectora, si els nous lectors entendran o no el que llegeixen, per això em referia sobretot a textos plans, a comparar la lectura de la novel·la amb un e-book, amb un e-reader, o comparar-la la lectura d'aquesta mateixa novel·la en paper. Perquè el text digital en si obre un munt de possibilitats. Quan el Josep ara feia referència a aquests textos multimodals, que tenen tants elements que et pots interactuar amb ells i que pots enriquir la teva lectura amb molts altres recursos i amb moltes altres fonts, això és una riquesa que el text imprès, òbviament, no ens podia aportar. En la fase també d'aprenentatge o d'educativa, el fet de portar sempre el diccionari incorporat, tant si és de traducció com de definició, obre unes possibilitats tremendes d'enriquir el lèxic que pensem que tan empobrit està entre els joves. Per citar una possibilitat d'aplicació de la lectura en digital. Molt bé, molt interessant tot el que esteu dient i creieu-me que la gent també ho percep així des del xat. Ho haurem de deixar aquí perquè ja portem una hora des que hem començat i amb aquesta edició... Hi ha alguna sala secreta on podem continuar? A les golfes? Bé, doncs, no res més. Us vull agrair a tots dos la vostra participació i les vostres aportacions. També a tots els que ens esteu seguint allà on esteu. Igual esteu a la muntanya, igual esteu a la feina, en cotxe, a casa vostra. També us ho vull agrair. Moltes gràcies per seguir-nos. Ha estat molt i molt interessant. Com dèiem, podríem parlar molta estona més. I bé, us animo a seguir disfrutant de la resta d'activitats que us proposa el Literàrum Digital tot aquest cap de setmana. Moltes gràcies, Joan Carles. Moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies a tots. Fins una altra. Gràcies per la invitació i per seguir possibilitant que gaudim de Literàrum un any més. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Josep, ens veiem l'any vinent a Móra d'Ebre. Sí. Ens hi trobem tots. Presencialment. Molt bé. Ara seguim al bar virtual de Literàrum. Vinga. Gràcies.